Tengo una hija de 14 años, soy madre soltera y estaba en el paro. Hacía un año antes de conoceros, antes de conocer la fundación. Estuve 17 años trabajando en un hotel, me dedicaba a la hostelería, montaba buffets y hacía desayunos y ese fue mi último trabajo antes de venir aquí. Les persones que sol·liciten els cursos poden arribar per dues vies. Una és la derivació per part d'entitats amb les que col·laborem i li fem la difusió de l'oferta formativa de dins, o si no, venen com a autocandidatura. Cuando dejo el otro trabajo, pues tengo una edad donde en otros sitios no aceptan. Aquí vales por lo que eres y por lo que sabes hacer, no por tu edad ni por nada más. Por el trabajo que desempeñas y por el tipo de persona que eres. Y encajas, és igual la edad que tengas. L'oferta formativa de dins, sobretot recou sobre dues branques, que és auxiliars de cuina i auxiliars de cambrer o cambrera, però també tenim d'altres formacions que no es fan amb tanta assiduïtat, però que les volem fer. Dins d'aquesta formació hi ha una part de competències transversal enfocades al perfil professional. D'una altra banda estan les competències tècniques que aprenen de l'ofici i per últim hi ha un mòdul de pràctiques en empreses amb les que col·laborem. Cuando llegué aquí hice una formación de camarera en sala, servicio de cafetería y a pesar de haber estado anteriormente dedicándome a esto, pues era totalmente distinto a lo que había hecho anteriormente. Una persona que passa per un itinerari formatiu aquí s'emporta moltes coses, però el més important és la coneixença, el pertànyer a alguna cosa. Una vegada una persona arriba a dins, ja forma part del que nosaltres li diem la família. El factor diferencial més important a l'hora de la formació respecte a altres tipus de formacions ens el dona el restaurant, ens el dona la realitat que tenim. Hi ha dues persones que seran referents dins del curs. Està el docent i d'altra banda el tècnic de formació, que és el que fa el seguiment i l'acompanyament al llarg de tot el procés. Aquí aprendes a tratar con clientes reales, que no siempre son los mismos, y aprendes a lo que es de verdad la hostelería. Dins és l'escola per les oportunitats per molta gent. Dins és una gran família. Sobretot l'objectiu que tenim és dotar aquesta persona de totes les eines i recursos necessaris per tal d'afavorir una autonomia a l'hora d'insertar-se en el mercat laboral. Yo destacaría lo principal es el trato a personas. El que no es tan importante que aprendas un protocolo en mesa como el trato hacia los compañeros, el trabajo en equipo, el pasar ratos buenos, que luego hay una complicidad a la hora del servicio. La hostelería enamora. Es un trabajo que enamora porque tratas con personas y haces equipo y es mucha dedicación y te tiene que gustar. Yo digo dedicación y sobre todo mucha disciplina y mucha organización.